revisco la brenca, no? I poquita cosa. Als anys 70 s'ha fet molt treball, s'ha fet un treball de codificació, de mirar de reviscolar la lluenga, i ixa faena que jo penso que sin ixa faena estarían así, una faena que hay que recordar a las asociaciones como al Consello, el Gallo, no ahora mismo, por un tipo de treball que yo valoro mucho. También el critico, ¿no? Van a hacer un tipo de lluenga también de tipo composicional, pero un tipo de lluenga que seguramente, per las circunstancias que l'aragonès vivia, pues a lo que són els xerradors patrimonials no mos ha arribat, sempre l'hem considerat una miqueta estranya, Solo ha faltat que a uns xerradors d'aragonès que estan, òbviament, escolaritzats en castellano, pues la ortografía que ixa lluenga ha adoptat, per nombrar casos més no sé, que poden cridar més l'atenció, que són l'ausència de la V i de la H, pues jo penso que se va fer estranya, no? Però, ojo, aquestes crítiques és molt fàcil fer-les web, 30-40 anys després d'haver-se fet això. Per tant, són crítiques constructives. Jo segurament, si en aquell moment més hem consultat i se podeu dir alguna cosa, també hauria optat per fer una lluenga amb una identitat gran frente al castellano. Va arribar un moment en què van de donar un passo més, i aquest passo tenia que implicar necessàriament que ens incorporassen el que llevan els xerradors patrimonials. Va arribar ese momento de juntarnos a Huesca, de enviar a la sociedad el manifiesto per la unidad de la lluenga, de crear juntos per l'aragonès. Ese proceso yo no el voy a tornar a recordar perquè tots el coneixem, ese juntos per l'aragonès que va recórrer 2 anys totes les zones de l'aragonès a contar lo que querían fer, y lo que querían fer pues si algo que penso que és lógico, no ho sé, però según te sientes i vegades xerrar la gent, pues parece que no sé, que en fet bella animalada, ¿no? Digo en aragonès. Es decir, es lógico. Y juntamos todas las variantes del aragonès, desde Ansó hasta Benás y hasta Font y hasta Hierve, juntamos y anar a un congreso, que lleva el segundo congreso del aragonès. Por cierto, se me han insupidado, he publicado las actas del segundo congreso. Suposo que no hará, que tiene puestos para arribar esas actas, ¿no? A ese congreso que iban además crear una autoridad lingüística, crear una autoridad lingüística perquè, bueno, totes les lluengues les fa falta i hay que fer una codificació de l'aragonès, i hay que fer una altra codificació. Pensar, la gent que ja està feta la codificació de l'aragonès, pues no està feta la codificació de l'aragonès, i la codificació no solo lleva una ortografia, són moltes altres decisions que cal prendre. Ja sabes que vam dividir l'acadèmia, vam dividir en distintes seccions, vocalías, les diu. Y hay una vocalía de codificación, que lleva la vocalía esencial de la academia, que lleva Juan José Seguro, y hay una vocalía de codificación que lleva Francho Godés, y hay una vocalía de socialización que lleva Fernando Romanos, y después hay una otra de coordinación y otra de documentación que lleva Pepe Lera y Josep Araués. La de socialització, la vocalía de socialització estarà fet una faena tremenda, perquè després de crear-se l'acadèmia hem tornat a recórrer tot el territori d'Aragó, llogar per llogar, zona per zona, fent presentacions de l'acadèmia. Qui diga que no hi hem posat el que cal, en aquest sentit penso que s'equivoca. Hem estat a tots els llocs i, oye, la gent respon. La gent respon, es que ves está a Ancho, es que ves está a Forth, o es que ves está a Benás, la mía terra, pues te juntaven a 200 y pico personas, xerrant del patuès y xerrant del aragonès, pues, oye, fácil, sino que se prove a fer web, que prove a fer web qui quiera, ¿no?
Y hay una ilusión en la Che, quiere que la sensibilidad ha cambiado, la sensibilidad ha cambiado. Yo te os puedo contar de cuando yo estudiaba, no sabía, o sea, yo algunos me he preguntado qué era lo que charlaba, pues no sé, ¿qué haría dito? Pues no sé, no le haría cosa a un hombre, el nombre no le haría cosa, pues no sé, decir, no, pero disculpe usted, haría dito, ¿no? Disculpe usted, porque bueno, no sabe, ¿va? Quiero decir que esa sensibilidad de la Che ha cambiado. He començat la feina social aquest any, ja diu, ha sigut tremenda, no? Després ja hemos tenido que tancar a l'acadèmia i començar la feina, i la feina de codificació han començat per una qüestió que ja era inevitable, que ja és la qüestió de la ortografia. La ortografia de l'aragonès també es coneixeda i és la que se va crear a partir del Congreso de 1987, que és grafia que, bueno, pues que no empiega la V, que no empiega la H. Y bueno, ¿quiere decir que esa ortografía es mala? No, tiene un problema, que no ha sido aceptada por molta gent. A la fin, solo tiene que haber una idea, solo tiene que haber una idea. Hem de arribar a una ortografía común y consensuada. D'impuesto no avançaré alguna, d'impuesto no avançaré alguna, però jo penso que hi ha hora de que se faiga públicas algunas d'aquestes decisions. Però dimpués de que la tinguem, pillarem ixa norma, la tinguem redactada i ens tornarem a presentar davant de la societat, així a les associacions, a l'Obanal, a l'Igallo, al Consello, a les associacions més xicotetes que hi ha i a les valls. Va a presentar el Atlas Mundial de las Luengas en Peligro, que se presentó el 22 de febrero, Día Mundial de la Luenga Materna. This is the third edition of the Atlas, and it's the first one to appear online. The first two editions were only books, and they appeared only in English. But this new edition will also be a printed book, and it will be translated into It is now being translated into French and Spanish. So we hope, we the editorial team hope that this is a big improvement on the previous editions. But most importantly, it is an edition that you and every person who is interested in endangered languages can actively contribute to in a way that I will be able to show you tonight. Somos interesados en la lengua aragonesa y preocupados por su conservación y bueno, nos va a hacer una primera demostración del empleo del Atlas, ¿no? Y bueno, hay una página web y es fácil de probar bueno, con Google y en la página de la UNESCO, esto lo comento yo. Y pues bueno, ya he visto cómo metiendo pues, un país o metiendo nombre de la luenga pues se puede trobar un mapa y se centra en la parte correspondiente. You have seen on the wall there the paper version of the entire world map, and you've probably seen it on the screen too. In comparison with some countries, Spain has only 4 languages that are considered endangered in our terms. Now, the next category is definitely endangered. This means, and this applies to Aragonese, it means that it is not used in every domain of life. It is passed on to younger generations, but only in restricted ways. So the schooling does not enjoy state support. It does not have much media use. Generally, it means that it's lacking official support.